Doncs molt bé, estic molt content. Sempre és un plaer poder tornar, la veritat, a cantar aquí, a casa, i bueno, amb molta alegria, perquè després del concurs, bueno, això és realment un premi, i m'ho prenc així, i és realment un plaer poder venir a fer aquest concert. I temps que feia que no venia a Catalunya a cantar, doncs potser ara fa més o menys, jo penso que un any, si no una mica més, perquè he estat tota la temporada allà a Hannover, doncs això, durant la temporada és una mica difícil i això, deu fer un any i escaig. Ha sigut un final de temporada molt intens, com diria, tots els finals de temporada són intensos. El cos també ja demana vacances i res, hem estat fent aquest final de temporada, vam fer el concert de final de temporada, que es fa també, i després vaig fer William, de Fall of the House of Usher, una òpera de Philip Glass, i després vam començar ja a assajar a Satyagraha, que també és de Philip Glass, que és de la vida de Gandhi, i ha sigut bastant complicat, perquè per mi, almenys per mi, és la primera vegada que cantava en sànscrit, i és dificilot, la veritat. Doncs els rols preferits fins ara han sigut, segurament, diria Belcore, perquè és un rol que és fantàstic. O sigui, t'ho passes molt bé fent-lo. A més, per mi, trobo que m'escau molt a la meva veu, fins i tot de caràcter, podríem dir, i m'ho passo molt bé fent-lo. És un rol que m'agradaria fer moltes vegades. I després diria també Chu En-lai, que va ser un rol que el vaig gaudir molt. És una música que mai pots desconnectar, però que és fantàstica, i evidentment és de John Adams, a Nixon in China, i res, m'agradaria també, és un rol que m'agradaria fer un cop après, perquè aprendre'l és difícil, m'agradaria poder-lo fer moltes vegades. I els rols així una mica somiats serien segurament un rol que l'hauria de fer ja, perquè trobo que em va molt bé per la meva vocalitat, que és el Fígaro del Barbieri di Sevilla, i encara no he tingut oportunitat, malauradament, de fer-lo en un escenari real. I després, potser per més endavant, per un futur, m'agradaria Hamlet d'Ambroise Thomas, que també és una òpera francesa, una gran òpera que m'agrada molt la història, les històries de Hamlet, i el personatge en si i la música són fantàstics. Ostres, em faràs fer memòria, espera't. Socorro. Doncs, com ja he dit, a Satyagraha faig Mr. Kallenbach, després, què més tinc? Schonar, Silvio, Schonar de la Bohème, Silvio de què? Ja t'ho diré, de I Pagliacci, i què més? Tinc més coses, però no me'n recordo. Tinc una opereta que no es fa molt i que és molt xula, que es diu Maria de Buenos Aires, i són dos personatges, és una òpera de cambra de Piazzolla, que evidentment, la formació que toca és bandoneon i instruments argentins, i ho trobo que és així una mica de folklore argentí, i és molt interessant, els ritmes i l'orquestració, evidentment, i tot això. I em fa molta il·lusió fer-ho. Doncs sí, aquest any passo a formar part de l'ensemble, ja no com a Òpera Studio, sinó com a membre de Total Dret, que Òpera Studio també és de Total Dret, però vull dir, potser amb més responsabilitat, i em fa molta il·lusió, la veritat. És una etapa que acabo, la d'estudiant, podríem dir, d'alguna manera, encara que haguem d'estudiar sempre, els cantants, però sí, ja acabo i entro de manera professional en el món de l'òpera, que crec que no és poc. L'experiència, evidentment, és intensa, en tots els sentits. Personalment, va ser fort. A més, jo venia una mica a contrapeu, perquè ja ho vaig dir, em sembla, que em van fer algunes preguntes quan va acabar el concurs, també, i vaig dir que venia una mica malalt, i jo vaig estar pensant molt si presentar-me o no, perquè volia fer un bon paper al ser Catalunya, que en certa manera
em coneix la gent del món de la música clàssica, doncs més o menys ens coneixem tots entre nosaltres, i per tant si venia aquí volia fer un bon paper. I bueno, va ser una decisió difícil, ho vaig fer i ha sortit bé, així que content, qui no risca no pisca, i vaig decidir apuntar-m'hi com, doncs suposo com tothom, no? Per visibilitat, per intentar fer una carrera, ja no només per emportar-me algun premi, que això home, doncs això, si t'emportes algun premi, millor que millor, i si t'emportes més d'un, encara millor. Però sobretot per un tema d'audicions i per un tema, podríem dir, econòmic, que fer audicions és car, perquè has de viatjar, has de pagar l'hotel, has d'anar a molts llocs, no? És temps, diners, recursos. I amb un concurs et dona molta visibilitat perquè tens un jurat que és un jurat important, que hi ha molts directors artístics i et dona molta visibilitat, i això fa que amb un concurs puguis audicionar per unes, no ho sé, m'ho estic inventant ara, però potser 5, 7, 10 òperes, i això és una gran oportunitat, un gran risc, però una gran oportunitat també. El Vinyes. El millor penso que va ser que en algun moment m'ho vaig passar molt bé. De veritat, hi va haver algun moment que jo m'ho vaig passar bé sobre l'escenari, i això és una cosa que sempre em quedo amb ella, perquè per mi és molt important passar-m'ho bé a l'escenari. Si no, trobo que el món de l'òpera ja és prou complicat com perquè, a més, ho passem malament sobre l'escenari. I per tant, per mi això és una cosa molt important, no? I el pitjor moment? Home, l'espera. Perquè quan fas la primera ronda i vas esperant que surti la llista, i els moments aquests que veus que la gent mira la llista i alguns es fiquen a plorar, i és un drama, la veritat. I es passa malament, i hi ha vegades que sap greu per a algunes persones que trobes que s'ho mereixen i no passen, i altres que, no ho sé, o que a tu t'ha semblat que tal i és així i és aixà. Així que, bueno, són moments molt intensos i de molta tensió. Per mi ha suposat un abans i un després, podríem dir, a la meva carrera. Em sento com més dintre del món, em sento amb més projecció. No és que em anés malament abans del Vinyes, la veritat, em anava bé, però trobo que ha sigut una empenta potser a tornar a casa, diria, i tot. No tant de portes enfora, perquè la veritat des que vaig començar a cantar me n'he anat a fora, i sempre he sentit com que a casa no... He de tornar, tinc aquesta cosa que he de tornar, i vull tornar. I per tant, el Vinyes penso que ha sigut una porta per tornar, no tant per marxar, que espero que sí, que també em surtin contractes fora, però bàsicament per tornar a Catalunya, i doncs Teatre Real, Teatre Liceu, des d'aquí, doneu-me contractes i doneu-me feina. Intens, visualització, com es diu? Visibilització? Visibilitat, perdó. Intens, visibilitat i oportunitat. Escollir molt bé el repertori perquè jo ho trobo molt, molt, molt important, diria fins i tot el més important. Portar les coses ben estudiades i donar la interpretació d'un mateix. Ja sé que ens escoltem moltes versions de YouTube, de l'Spotify i tot això, però a vegades quan has de donar el 100% de tu mateix és millor potser buscar la teva pròpia versió i buscar el que et va bé a tu. I ja està. El millor del món de l'òpera és complicat, perquè una cosa és l'òpera i l'altra és el món de l'òpera. El millor del món de l'òpera o del món de l'òpera o de l'òpera? És diferent. De la teva professió. De la meva professió. De la meva professió el millor és la música, evidentment. Per això em vaig ficar en aquest món i és fantàstica. L'òpera és increïble, és un art que ho engloba una mica tot i que té una força, que pot tenir una força increïble i que pot moure els cors de molta gent i que hauria de fer-ho i que trobo que hem de lluitar més per això, però, bueno, a poc a poc. I després el pitjor seria potser tot el tema burocràtic
buscar feina, de buscar agents, contractes, taxes, viure fora... Bueno, viure fora està bé un temps, potser sempre no, però almenys per mi. Però, bueno, sí, tot això que ve a ser burocràcia és bastant dur. Diners, perquè no sé fer res més. No sé, suposo que en aquest món, en el món de l'art, la vida com s'ajunta una mica amb la professió i no es pot diferenciar tant, així que m'aporta felicitat, que és per això que ho faig, encara que hi hagi moments que no, però en general penso que em fa bastant feliç. Doncs m'agrada molt el Delta de l'Ebre. No, m'agrada molt la cultura en general, m'agrada molt l'arquitectura romànica, ara mateix estic en el romànic, no sé per què m'ha donat per aquí. Després m'agrada molt la natura, m'agrada molt els ocells, els animals, no sé, m'agrada una mica l'art en general, la pintura també m'agrada molt, la literatura, llegir algunes coses que m'interessen i ja està, poca cosa més. I els amics i la família. I feel very honored, and first of all, I'm very excited to learn about Catalonia first. And indeed, I'm able to play here in the beautiful place, in a very new environment. I'm very excited. Not shit. Can we change the question? Okay, to have fun with Luis is very special. As we talked about in the car, we have very different styles from each other. And Luis, he just said that he likes that we don't agree always each other, and we just let it go like that. And it's very spontaneous and risky, but I make it. I find it makes our performance very special, and I'm very looking forward to it. To work with Luis is always fun. I think it can be a little bit more serious. But I like this way. In a week, we start working at the theater in Hanover with the work of Philip Glass, Satyagraha. And also I have my own thing that in 2 weeks I start as a coach at the John Cage Contemporary Workshop. I didn't know that. What the fuck? And with Sara Maria San and with other amazing people, composer and singers, and I'm going to play a lot of contemporary pieces. I'm very looking forward to it. Yeah, and this, but also the summer is gone, yeah. Mm-hmm. And to play these concerts with Luis will be my last concert in this summer because I have to be working in theaters mostly. So this is very, very special, the performance with Luis. It's my first year. I'm going to start my second year at the theater. And it's my first trial, so I like it, and also I'm trying to like it more and more, but I have to see it also if I really like it, because I definitely love being on the stage. Like this, it's very obvious, I know, so I like playing solo, but also I do love playing with singers. So this is what I cannot avoid in my life. So I'm still on my way to explore this and that, and to find out what I like. C'est fini? Allez. Thank you. Thank you so much.